Hola, no sé com començar aquestes coses. Bueno, primer de tot, em volia disculpar, vale? Perquè jo volia fer aquests vídeos un cop per setmana, però ja han passat com 3 setmanes des de l'últim vídeo que vaig penjar i ara estic jo a 2 d'octubre, que a saber quan edito aquest vídeo el penjo, però bueno, mira, és que no he tingut temps i pues és el que hi ha. M'estresso. Bueno, doncs, com que em fa molt de pal editar els vídeos, a veure, que els editaré, els ficaré un títol bonic i tal, però jo aquí m'he fet una llista amb el que vull parlar, intentaré fer-ho tot al tirón. I bueno, també estic menjant perquè tinc gana i no tinc més temps i d'aquí mitja hora he d'anar a dormir. I bueno, empecemos. Doncs ja que fa com 3 setmanes des de que no gravo vídeo, us explicaré setmana per setmana, però intentaré no esplaiar-me molt perquè vull anar a dormir. I bueno, mira. Doncs mira, la setmana 1, la primera setmana, la setmana després de gravar aquest vídeo, per anar a penjar-lo, portava un temps de homesickness, utilitzaré alguns termes en anglès perquè em situo millor. Homesickness és trobar a faltar a casa i meltdown és quan tens un baixón, vale? Així que quedi ahí. Doncs portava un temps amb homesickness, i és a dir, trobar-me a faltar a casa, i que estava molt malament, que portava potser 2 setmanes plorant cada dia, però no era... O sigui, per que era normal, era... A més, m'agafa la classe, jo estic a la classe després de l'any, sempre a la quarta hora. Jo estic a la classe i m'agafen ganes de plorar. Llavors jo vaig al lavabo, ploro un rato, però ploro 5 minuts i torno a la classe i ja està. I estic bé. I ja està. I és el que acostumo a fer. I la meva profe de quarta hora ja ho sap, llavors em deixa sortir de la classe quan ho necessiti. I bueno, i per això durant 2 setmanes, però que no era massa d'allò. I la Christine i el Chuck, amb tots dos parlo molt d'això quan em passa, i amb la Christine he tingut diverses converses sobre això. I bueno, que ells ho saben, i estan allà quan jo ho necessito, o sigui que en aquest allò superbé. I doncs ho vaig passar bastant malament aquestes 2 setmanes, però bueno, no sé si us he dit alguna vegada, però és un sentiment de trobar a faltar a casa i els amics, la família, aquestes coses, però no és un sentiment de vull tornar, és un sentiment de us trobo a faltar, però no de vull tornar a casa, saps? Però bueno, i això. Però, sí, i també que a l'institut que, clar, justament en aquesta quarta hora la Christine no té classe, llavors jo la vaig veure un dia a la classe que no tenia alumnes i així de... Clar, jo anava cap al lavabo a plorar i vaig veure que no tenia alumnes, i llavors jo vaig entrar a la seva classe, hello, i ella, hola, i així de... Però bueno, i llavors doncs, no sé quanta estona porto. I això que vam estar parlant i tal, i clar, està molt bé que ella estigui tant a l'institut. Bueno, això, que acabo d'explicar. Llavors vaig estar amb ella parlant com una estoneta i em vaig calmar. Ja et dic, em calma molt, he descobert que em calma molt parlar. Bueno, jo parlar és una cosa que sempre vaig, però em refereixo que el fet d'explicar com em sento i desfogar-me i tal, m'ajuda moltíssim. I clar, la Christine, sent local coordinator, entén molt del tema i doncs, no sé, que estic superbé en aquest sentit de... Tot i que tingui baixons, mira, m'estic liant amb el vocabulari entre meltdowns, baixons, és que això de parlar 2 idiomes és complicat, Bueno, és que m'estic anant per les branques i no sé què estic fent. Bueno, que això, no sé què estava dient. Bueno, en resum, que tot i que jo ho passi malament en alguns moments, que estic molt bé, perquè tinc a la Christine i al Chuck, a les professores de les que us parlaré després. Després també tinc amics. Vull dir, estic com per de les bandes protegida així de que tot i que ho passi malament estic molt bé. Continuem. Llavors, durant dimarts i dimecres, o dimecres i dijous, no me'n recordo, ho vaig passar molt malament, de plorar, però de plorar de plorar molt fort.
I llavors li vaig explicar a la Cristina, un dels dies vaig estar parlant amb la Cristina que le hago, allò que és a quarta hora, que ella no té classe, doncs jo a la seva classe, tampoc tota l'hora, però potser 15 minuts xerrant i plorant i xerrant i plorant i això. Sort que la classe té clínics, que si no... Bueno, i això. I després vam pensar que li hauríem d'explicar a la Wendy, a la meva local coordinator, que pues, això encara no li havia dit. I li envio un missatge de, mira, que sàpigues que m'està passant això, o sigui, com a la meva local coordinator, penso que potser ho hauries de saber. I em fa, tens un moment per fer videollamada? I jo, pues sí. I llavors vam fer videollamada de 1 hora i quart o així, i explicant-li com em sentia i plorant una miqueta, però això és. I llavors ella així també consolant-me com la Cristina, però estava molt bé perquè era un punt de vista diferent del de la Cristina. No sé com dir-ho, o sigui, tot i que em deien les mateixes coses, clar, al ser una altra persona era diferent. Però a la vegada, no sé, que em vaig sentir superbé després d'aquella trucada i em va donar diversos consells, perquè jo en aquell... O sigui, més trobava a faltar la família i casa i això, però jo el problema que tenia és que em sentia molt sola a l'institut, perquè tenia gent amb qui em portava bé, però no sentia que tingués allò amics. Llavors em sentia molt sola. I això és el que em passava. Llavors vam parlar amb la Wendy i tal, i llavors em va dir que és això. Que no passava res, que això ens passava a tots i que hem de passar per aquest procés d'adaptació que no és instantani. Clar, tu no arribes a l'institut i fas amics al moment. I, bueno, pues això. I que normalment els estudiants d'intercanvi, això, que triguen potser, no sé, que normalment a mitjans d'octubre, depèn de la persona, entre octubre i novembre la gent ja es comença, en plan, ja es troba bé. I que és això, que setmana a setmana m'aniria trobant millor. I em va donar un munt de... Em va explicar com unes guies de, vale, doncs a la classe, intenta xerrar amb el del costat, encara que sigui parlar del temps, tu xerra. Després, què més? És amb qui em senti còmoda, perquè jo a l'hora del lunch m'anava sentant cada dia amb persones diferents per a veure si trobava un grup en el que em sentia jo com a grup d'amics. Però clar, un grup d'amics, tu no t'asseus amb algú i et sents superbé. I hi ha unes noies que són la Sara i la Emma, que la Sara és la germana, en plan d'acollida, de la noia d'Itàlia. I jo amb elles dues em sentia supercòmoda i vaig deixar de sentar-me amb elles perquè volia conèixer més gent. Però jo no me n'adonava que amb elles estava supercòmoda. Llavors vaig tornar a sentar-me amb elles i superbé, super a gust i tal, i bueno, pues això. I després, no sé, és que no em vull enrotllar. Bueno, no sé, que em va donar com un munt de guies de coses que havia de fer i entre elles no parlar amb la família durant la setmana, que això ho vaig complir molt bé, em va costar, però ho vaig complir molt bé. I així també fer Skype amb la meva família, perquè feia 3 setmanes que no feia Skype amb... O sigui, des que vaig arribar, que vaig fer Skype la primera setmana, no vaig tornar a fer Skype amb ells, però bueno. I després que tinguéssim aquesta videotrucada, em va enviar un e-mail amb tot el que havíem parlat i amb les guies perquè jo ho tingués amb el mòbil i a part de les guies de coses que havia de fer jo, com a l'institut per sentir-me millor, coses tipus, bueno, doncs, que sàpigues, et recordo que això és normal i que al final acaba passant al 100% i no sé què. I bueno, pues això és que m'estic enrotllant moltíssim i vull fer-ho ràpid això, però... O sigui, no és que no vull fer-ho ràpid, però és que l'altre vídeo eren 20 minuts i només era una setmana i jo n'he de fer 3 setmanes explicant. Bueno, ja quasi acabo amb aquesta setmana. Bueno, i en general ja li explico tot a la Cristina i al Chuck i que tinc molt bona relació amb tots dos i que els explico tot. Pues com us explico als papes, pues lo mismo. Espero que no es cansin de mi, saps? Perquè parlo moltíssim. De fet els vaig avisar. Si algun dia us parlo molt i us canseu de mi, aviseu-me, que és que no m'ofèn, que és que de veritat, que sé que sóc molt pesada. I ells, no, jo... No sé, és que només porteu un mes amb mi, espereu-vos una mica. Però bueno, que tot molt bé amb aquest tema.
Llavors, al cap de setmana vaig anar el dissabte amb el Chuck i amb el seu germà a una Comic-Con que hi havia a Lansing, que és la capital de Michigan, que està com a... no sé, potser una hora i mitja, 2 hores. I després d'allò vam anar a una... és la Comic-Con, que va ser molt guai, i jo vaig anar vestida de Harry Potter, òbviament. Vam anar a un arcade d'aquests així autèntics, superamericans, superochenteros, i era molt divertit. I després el diumenge va venir la Jordin, aquella de les animadores, que per cert, us en recordeu que us vaig explicar no sé què era, que m'havia dit a convidar-me a una festa d'aniversari, però al final no hi va haver festa, en plan, pues si no vaig saber res, doncs li vaig preguntar el diumenge perquè va venir a casa meva i vam mirar Sex en Nova York mentre vam parlar de cotillos de la gent de l'institut. Que per cert, hi ha una meu institut que està embarassada i hi ha molts altres drames que... Bueno, al meu institut no, o sigui sí, però vull dir, la meva classe que està embarassada. I es veu que la gent dels Estats Units no sorprèn perquè és que cada any hi ha com 1 o 2 noies embarassades a l'institut i així de... Bueno, no sé què estava dient. Bueno, sí, que quan va venir la d'això a casa, doncs li vaig preguntar, oye, mira, què va passar la setmana passada, que és que jo em vaig quedar confusa, que jo volia saber si va haver-hi festa o no. I em va explicar que al final no va haver-hi festa i ja està, perquè estava molt ocupada i que potser fa festa d'aniversari d'aquí 2 setmanes o el mes que ve i així de, vale. Però bueno, que al final no va haver-hi festa d'aniversari. Però bueno, setmana 2. Que tonta que estic, perdoneu, però és que he de menjar això, saps? Bueno, mira. És que estic molt estúpida, la veritat, Oh. O sigui, no és que estic estúpida, és que... no sé, em sento rara fent això. És com parlar a mi mateixa. Setmana 2. Després de fer la trucada aquella amb la Wendy, no havia tingut cap baixón, cap meltdown, des de dijous. Llavors divendres va estar bé, divendres m'ho vaig passar molt bé. No sé, divendres va estar bé, el cap de setmana també, i el dilluns. Dilluns em va agafar a l'institut per plorar, però com no m'havia agafat encara, o sigui, mira que la setmana anterior aquell dimecres i aquell dijous van ser molt dolents, però és que em va agafar com un atac d'ansietat, no sé com explicar-ho, com... O sigui, les altres vegades també m'havia agafat per plorar, però no sé, era molt fort, era com que no podia parar de plorar, llavors em costava respirar, llavors volia vomitar, estava al lavabo, així plorant, no sé, horrible, però bueno... I no sé per què, sí que em va agafar a una altra hora que la Cristina sí que tenia classe, llavors jo no li podia explicar. Però per sort, eren unes hores que tenia amb la profe d'anglès, que és la mateixa professora, que em deixa sortir de la classe si em trobo així trista. I bueno, doncs això. Això, i que molt fort. I jo explicant a la Cristina de què m'ha passat avui, que jo sí que havia tingut dies que estava trista, però no tant així com que m'hagués agafat com una altra ansietat. I clar, jo no sabia que tenia ansietat. No sé, i li explico, i la Cristina m'ha explicat que a ella també li passava, que tenia molta ansietat, llavors em va donar una targeta plastificada que m'ho va imprimir i m'ho va plastificar per mi. O sigui, és que l'estimo molt. És que tinc... Veieu? És que tinc molta sort amb tot. Em refereixo que tinc una bona escola, bons profes, bona família, estic en plan a l'institut, tinc en plan la gent que hi és simpàtica, o sigui que en aquest sentit tot bé. Bueno, això, que em va preparar una targeta plastificada, em posava com una cosa de si tens ansietat, que t'està a punt d'agafar un atac, com una tècnica de pensa en 5 coses, en plan, mira al teu voltant i pensa en 5 coses que pots tocar, 5 coses que pots olorar, 5 coses que no sé què, o alguna cosa així, no sé. Per sort encara no l'he hagut d'utilitzar, però clar, jo la porto a l'agenda, llavors jo sé que si en algun moment m'agafa alguna cosa d'aquestes, només ho he de llegir. I què més? Sí, m'ha donat uns papers perquè, en plan, expliqués tot el que em passava
i llavors de com em sentia, i llavors hi ha dues columnes i puc classificar les coses com coses que puc controlar i coses que no puc controlar, i així potser m'alivio. I una altra cosa que m'ha funcionat molt és que la Wendy em va explicar que una cosa que podia fer era escriure en una llibreta els meus sentiments, de com em sentia en un moment, quan tingués així com molts pensaments, perquè clar, jo quan m'està agafant un baixón, jo primer penso alguna cosa. Llavors, si començo a donar voltes, llavors és com ploro. Llavors, si ho escric o ho explico, és com que jo mateixa em calmo. I llavors, la llibreta Targaryen que em va regalar la Òria, doncs la porto sempre a sobre, llavors si en algun moment m'agafa alguna cosa, sé que me la puc explicar jo. Llavors, la Cristina em va explicar també que si en algun moment em passava alguna cosa així i ella no estava, que aquella hora tingués classe o qualsevol cosa, que també podia anar a parlar a la counselor, que és la Miss Eats, en plan, el seu nom és Miss Eats. I és com la cap d'estudis, em sembla. No sé què vol dir counselor, però bueno. Una profe, que no és profe, jo crec que és la cap d'estudis, que podia anar a parlar amb ella també a qualsevol moment. Llavors, això va ser dilluns, doncs el dimarts vaig anar a buscar-la i li vaig dir, mira, escolta, que és que jo em sento així i que si em torna, i jo sé que, o sigui, necessito parlar amb algú quan em passi alguna cosa així, i que si em torna a passar alguna cosa així, aquí puc acudir. I ella em va explicar, perquè ella, per parlar amb ella, has de concertar com una cita, llavors hi ha com un paper a l'oficina, has d'apuntar el teu nom, llavors et criden per megafonia. No, jo record you to the office, please, llavors tu vas a l'office i llavors està ella allà. Però ella em va dir que jo quan em sentís així, que no tenia, en plan, que anés a l'oficina i que anés directament a la seva classe, o sigui, que anés directament a l'oficina, perquè hi ha com una oficina a l'entrada, seria com consergeria o alguna cosa així, i llavors dintre ja té com la seva oficina. Doncs que anés cap a la seva oficina directament, que si tenia la porta oberta, vol dir que no té cap estudiant a dintre ni està parlant amb ningú, per tant puc entrar i superbé. I jo, vale, moltes gràcies. Llavors el dimecres també vaig tenir un altre d'allò de plorar. No massa fort, però vaig pensar, doncs vaig a parlar amb ella, a veure què passa. Llavors vaig anar a parlar amb ella i res, vaig estar 15 minuts, però superbé. Em vaig desfogar molt i també em va agradar sentir el seu punt de vista i em va fer una pregunta que jo em vaig quedar així que em diu, però tu vols tornar a casa? I jo així bueno, sí, però no, però sí, no sé. I em fa, perquè clar, si estudiant d'intercanvi no va per totes les persones, no és per tothom, per tant pensa que potser el que tu necessites, o sigui que mira el de tornar a casa com una opció possible, que tu potser el que necessites és tornar a casa, que ser estudiant d'intercanvi no és per tothom, i jo així però jo no vull tornar a casa. No sé, o sigui, no l'havia vist el de tornar a casa com una opció, la veritat, però el que em fes aquesta pregunta em va fer pensar en això buah, doncs, és que jo aquí estic bé, jo no vull tornar a casa. Però bueno, i això, llavors em va tranquil·litzar molt parlar amb ella i sobretot el fet de saber que si necessito parlar amb algú o qualsevol cosa tinc a la Wendy, que és el local coordinator, a la Christine, que està a l'institut, després també al Chuck, després també a les meves amigues, que us parlaré després d'elles. Què més? Bueno, això... després la profe d'anglès que em deixa sortir de la classe quan jo necessito, després que em passés allò el dilluns, que estigués tota l'estona a la classe entrant i sortint, que em va dir que si necessitava parlar amb algú que també estava allà per mi que quan ho necessités. Per tant, en aquest sentit estic molt bé. Què més? Sí, llavors el rest de la setmana no he tingut cap altre... no he tingut cap altre baixón. I és bastant entretingut perquè la setmana que ve és la setmana del homecoming. Què és el homecoming? El homecoming és que el divendres, que sí, cada divendres hi ha un partit de futbol. Sí que és futbol americà, o sigui, futbol americà. Doncs el homecoming és un partit que es fa i que després hi ha un baile d'aquests americans. I després també hi ha una parade, que és una desfilada que es fan, perquè llavors en aquesta desfilada hi ha la corte, que són els nominats, que són això del rei i la reina del baile, que són els de...
O sigui, els que fan tercer d'ESO són, crec que són comte i comtessa, quart d'ESO són duc i duquesa, primer debat són príncep i princesa i segon debat rei i reina. Llavors un munt de gent s'apuntava de parelles, perquè clar, havien de ser parelles, s'apuntaven i llavors la gent havia de votar els que volien que estiguessin nominats. Llavors jo, com que soc part... Això no ho he explicat, crec. M'he apuntat a l'Student Council, que és com un grup d'estudiants que organitzen coses, són els que organitzen els bailes i organitzen altres coses. I llavors doncs, em vaig saltar una miqueta de classe perquè jo estava allà ajudant a comptar vots i aquestes coses. I bueno, estava bastant entretingut. I llavors vam fer les votacions durant 2 dies i clar, jo em vaig sentir superamericana, que les votacions es van fer dimarts i dimecres i el dijous jo estic a la classe i per megafonia anunciant aquests són els nominats i no sé què, i era superguai perquè deien, jo què sé, per duc i duquesa, llavors diuen 3 noies i 3 nois, per príncep i princesa, 3 nois, en plan 3 nois i 3 noies. I clar, era superintens perquè tothom allà en silenci esperant, va ser molt guai, i bueno. I no sé quan és, suposo que serà aquesta setmana que ve, que és el Homecoming, que haurem de votar els que nosaltres volem que siguin els guanyadors. Llavors aquests 3 nois i aquests 3 noies sortiran un noi i una noia. I llavors tots aquests nominats, en plan 3 nois i 3 noies de cada curs, formen la corte, més els estudiants d'intercanvi que també formen part de la corte. Doncs aquests, en teoria, anem en una desfilada, allò en plan amb cotxes decorats i tal, per Kalamazoo, o Parchment, crec que és Parchment, perquè el poble és Parchment, no sé, però que molt divertit. Què ha passat? Que ara aquest en plan al sud-oest de Michigan, que és on estic jo, hi ha una plaga de mosquits que et piquen i te mueres. Què passa? Que estan cancel·lant un munt d'activitats per culpa dels mosquits aquests. Per exemple, els partits de futbol començaven a les 7, doncs ara comencen a les 5 perquè, no sé, a aquesta hora hi haurà menys mosquits i per culpa dels mosquits ara cancel·len la desfilada i així de... I no sé, i m'ha fet ràbia, tothom està molt enfadat, però bueno, mira, és el que hi ha. I durant aquesta Homecoming Week hi ha dies temàtics, per exemple, el dia de vestir-te com una persona gran, el dia de vestir-te el dia de portar el teu cabell super raro i aquest tipus de coses. I així el Homecoming, que és el baile aquest que es fa el divendres després del partit, doncs també l'han cancel·lat perquè hi ha un institut que és que no hi va prou de gent i així de... Bueno, doncs llavors tu quina pena, saps? No sé. La gent s'ha enfadat més pel tema de la desfilada que pel tema del ball, en particular. Però bueno, a mi em fa ràbia, però mira, és el que hi ha. Que llavors també hi ha una cosa que és la coronació, que és el dijous, que és quan anuncien qui és, en plan, els guanyadors. I després també jo estic allà amb un vestit que em vaig comprar a l'Ilo l'altre dia, que m'he hagut de comprar molta roba perquè no tenia roba d'abric i m'he comprat molta roba d'esport perquè aquí la gent va a l'institut amb xandall i clar, és molt còmode i jo vaig anar un dia amb leggings i vaig dir, això és una meravella perquè clar, vas supercòmode i tothom, és que hi ha gent que va amb pijama i la gent va amb xancles i mitjons. I la gent va allà com si anés d'anar per casa i és superguai. Llavors jo em vaig anar a comprar roba d'esport i sudaderes i vaig la mare còmoda jo a l'institut. Però bueno, crec que ja porto 25 minuts o alguna cosa així. Bueno, i això va ser una mica... sí, i el divendres, amb el Students Council, que es veu que a l'institut van organitzar com una d'allò on els estudiants podien anar a donar sang. Llavors necessitaven voluntaris, no sé per què, però estaven voluntaris.
perquè ja explicaré. I jo vaig dir, pues sí, jo vull. Llavors em vaig saltar les 3 primeres hores i què fèiem? Estàvem en una sala on hi havia una taula amb snacks i en plan mini pretzels i patates i galetes i dònuts que havien portat a la pastisseria i un munt de sucs i coses per als que vinguessin a donar sang, però que els voluntaris també podien menjar. I és que la veritat no sé per què estàvem allà, perquè hi havia 2 infermeres fent la seva feina i nosaltres allà sentats a la taula menjant dònuts i parlant i jo, pues sí. I jo al final vaig saltar-me només les 3 primeres hores, però m'hagués pogut saltar el dia perfectament. Va ser perquè jo vaig dir, vaig a la classe, que si no, malament. O sigui que vaig ser jo responsable de dir, aniré a la classe perquè jo ja em podia haver passat el dia. I divendres va anar molt bé. I bueno, llavors us explico el tema. Ara us faig una pausa d'explicar la meva setmana per explicar-vos el tema de les meves amigues, com ho porto. Doncs la Sara aquesta i la Emma vaig a fer el lunch amb elles i són molt maques les dues i estic molt bé amb les dues, però jo, en plan, són molt simpàtiques i tal, però jo era com, només les veia per passar el lunch amb elles. Però és que en el dia que vam fer lo de la blood drive, que és això de la gent que va donar sang, estava amb la Emma i és com que la vaig conèixer millor, l'he conegut millor i m'ho passo molt bé amb ella. I després també amb els de teatre, que estic molt bé, em cauen molt bé i estic supercòmoda amb ells, però sobretot hi ha 2 noies que es diuen Ashton i Pip i estic, en plan, em porto super bé amb elles i sembla que jo també els agrado molt. No, però en sèrio que estic molt bé amb elles i vam venir de fet a passar la tarda el diumenge i ens ho vam passar molt bé, la veritat. I són molt divertides i és com que les sento com si les conegués des de fa molt de temps i puc parlar amb elles de moltes coses i són molt guais. I jo ara considero que les meves amigues són... Ja no em porto tant... Aquesta última setmana ja no m'he fet tant amb la Jordi, però vull dir que em porto bé... O sigui, em porto bé amb la gent amb les animadores, però considero que em porto més ara són la Emma, la Sara, la Pip i la Ashton. I llavors ja sento que tinc com persones amb les que... Ja considero que tinc una amistat, ja no són aquelles persones amb les que parlo, saps? No sé. Bueno, ara us explico cada setmana. Ai, però si jo estic acabant. Ah, bueno. El dilluns vaig tenir un petit baixón. O sigui, després d'estar des del dimecres passat sense tenir cap baixón, vaig tenir un mini baixón, però va ser com anar al lavabo, plorar 2 minuts i tornar a la classe. I això, que porto el resto de la setmana. I que és com que estic molt millor perquè ja no és allò de plorar cada dia ni de saltar el dia donant-li voltes, sinó que no em sento que estic contenta del tot, però a veure, que Reus tampoc estic mai contenta del tot, no sé com dir-ho, que és com que no em sento del tot allò ajustada, no sé com dir-ho. O sigui que no estic al 100% bé encara, però que he notat moltíssimes millores. Jo estic de plorar cada dia a plorar 2-3 dies per setmana, no ho sé. I que sí que estic així com una miqueta fluixa de baixón, però ja estic millor, ja m'estic adaptant a la rutina i no sé, que suposo que aniré anant millor i cada vegada menys. I què més? Ah, bueno, sí que aquest cap de setmana aniré a la festa d'aniversari d'una noia que es diu Maquela, que és una de l'equip o sigui, una de les animadores. I el diumenge no sé què faré, perquè el divendres la Christine i la Wendy se'n van les dues a Àustria a passar una setmana, perquè és un viatge que fan amb els de... jo hauria d'estar dormint ja. Bueno, ja acabo ràpid. És un viatge que fan els que treballen per STS, que es van tots junts a fer un viatge, i l'any passat van anar a Itàlia
i aquest any toca Àustria i se'n van el divendres i tornen el dissabte. No, mentida, se'n van el divendres i tornen el dijous de la setmana que ve. Així estan 6 dies. I clar, està preocupada. Crec que m'estic constipant. Bueno, però està molt preocupada de jo què faré ara, sense la Cristina, perquè m'ajuda molt que la Cristina estigui a l'institut. O sigui, encara que no parli amb ella, només el fet de saber que està allà o que de tant, en plan, jo que sé, entre classe i classe, que si passo per la seva classe, doncs entro, li faig una abraçada i surto. No sé, trobo que m'ajuda bastant i també, tot i que no parlo amb la Wendy quasi gens, saber que està allà, doncs també m'ajuda. Llavors, pensar que està a l'altra punta del món, bueno, com vosaltres, no, però, no sé, sobretot la Cristina em fa cosa, però després també ho he pensat que el cap de setmana estaré ocupada i també que així també puc aprofitar per estar amb el Xac perquè amb ell no passo quasi temps. O sigui, m'agrada estar amb ell perquè tenim converses molt interessants, sobretot parlant de coses de militars i tal, que és interessant. No només per això, sinó que, que quasi que no passo temps amb ell, llavors és una manera d'estar més amb ell. Tot i que hi ha alguns dies de la setmana que ell treballa per les nits o alguna cosa així, llavors em quedaré o amb els pares de la Cristina o amb alguna amiga de la Cristina. O sigui que no us preocupeu que no estaré sola ni desatesa en cap moment, Però bueno, i també que com que és la Homecoming Week, doncs hi haurà un munt d'activitats, així que no crec que tingui temps per pensar que enyoro a la Cristina o que... No sé, jo us explicaré com em va, però jo de moment no estic massa preocupada. I que jo ho vam comentar amb la Cristina i la Wendy, de quina sort que se'n van aquesta setmana, perquè s'arriben no sé parlar. Arriben a marxar 2 setmanes abans, que és quan estava jo, allò, plorant cada dia i l'han cagat. Però bueno, no sé, que bueno. I jo crec, i que pel Homecoming també a les animadores fem un ball davant de l'institut, al gimnàs, i això. I que no és en plan animadores, en plan ball de coreografia i jo em vaig enfadar molt perquè m'han ficat al final, en plan, a la fila del final, en tota la coreografia, i jo així de... No sé, em vaig enfadar molt, però bueno, mira, és el que hi ha. Però que a mi les animadores i les entrenadores m'estimen molt, no sé per què. No sé per què m'han ficat al final, però bueno, mira, no passa res. L'altra cosa que us volia explicar és... sí, que això, que se m'hauria de dir-ho. Que que les notes, que ho porto tot molt bé, així que no us preocupeu, i que aquí tot és molt fàcil. I sí, que aquí fa molt de fred. No, una cosa és les temperatures, que és que això és pitjor que les meves emocions, o sigui, és com que... No sé, per exemple, és que tinc aquí la foto, la captura de pantalla que vaig fer aquesta setmana, que és que m'ha fet molta risa. A veure si el trobo. Sí. Dimarts, temperatures de 30 a 21 graus. I després, demà, temperatures de 19 a 8 graus. I divendres, temperatures de 14 a 7 graus. O sigui, és com que aquí el temps és com que plou i a cap de 5 minuts surt el sol i a cap de 5 minuts sembla que hi ha una tormenta. I és com que, ja et dic, jo les meves emocions, I bueno, crec que ja ho he explicat més o menys tot el que és així mínimament important. I faré algun altre vídeo si no sé, passa alguna cosa interessant. Ja que suposo que intentaré fer un altre vídeo durant el cap de setmana que ve, o sigui, no aquest, sinó el següent, si tinc temps, per explicar com va. És que m'agradaria fer aquests vídeos un cop a la setmana, però és que no tinc temps. Però bueno, mira, és el que hi ha. Per això jo ho intentaré fer una setmana i si no un cop cada 2 o un cop al mes, però... No sé, també intentaré que no siguin tan llargs els vídeos, perquè no sé, no cal. Però és que clar, 3 setmanes tenia molta... A veure, és que la setmana passada no.
el primer vídeo així, en plan, explicant la meva vida que vaig fer, no, en plan, ho havia d'explicar tot, perquè encara no havia fet cap vídeo, llavors havia de fer una introducció de tot. Llavors no m'ha que durés 20 minuts i ara que he hagut d'explicar 3 setmanes, saps? Però bueno, oye. Però jo crec que això és tot i ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!